El 21 de abril se celebró la Feria del Medio Ambiente. Los estudiantes de los colegios de Mislata fueron. Duró 1 hora y media y les hablaron del cambio climático. Tenían que traer botellas de plástico no importa de qué color ni qué de forma, pero tenían que ser de plástico. Amplía la noticia la nuestra compañera Andrea Martínez. Dijous 21 d'abril han anat a la Fira del Medi Ambient caminant. Hem arribat a la plaça de Natra a les 10 del matí. Hem vist a Nemassin, la mascota de Nemasa. Hem jugat i ens han explicat que hi ha que reciclar perquè és molt important. Diari Levante. El passat dia 11 de maig, els alumnes de segona de primària del Col·legi Almacín de Mislata van visitar les instal·lacions del diari Levante, on van ser molt ben rebuts. Els xiquets van disfrutar de la visita i els van obsequiar amb diversos regals. Un bebè el dia 17 d'abril ha nascut una xiqueta molt bonica i li han ficat el nom de Carla. És la meua cosina i me han deixat agafar-la en braços. La xiqueta és molt boníssima i jo estic molt feliç. Cap de setmana vaig anar a casa dels meus iaios i vaig trencar-me la dent perquè estava fluixeta. Cada vegada que faig alguna cosa amb les dents ens fa mal, però la veritat és que al fin de molts dies no em fa mal, però m'agrada i de vegades em sangra. Bon dia. Titular: diumenge al Parc de la Plaça. El diumenge de 7 d'abril, la família Arcos va decidir passar el matí a la plaça Major. Quan arribaren a la plaça, s'adonaren que hi havia molta gent que també hi havia decidit passar el matí a la plaça Major. El motiu era que s'havia obert un parc nou per als xiquets i també que hi havia una fira del comerç de Mislata. El parc és molt gran i té 2 tubs que donen voltes i més voltes. Abans d'arribar a terra, els 4 xiquets de la família Arcos s'ho passaren molt bé, tirant-se pels tubs. I segur que tornaran altre dia. 15 de abril se va inaugurar un parc nou en la plaça Major. Tots els xiquets i les xiquetes van acudir i van jugar molt amb els tobogans i les tobogans i els columpis. A la platja. Un dissabte d'agost, la família Esteve va anar a la platja. Van veure un muntó de meduses a la vora i no pogueren banyar-se. El socorrista va posar la bandera de meduses i alguns les van picar.
com no podien banyar-se, se van posar a fer castells d'arena. Estrella fugaç a les 11:30 de la nit, quan el divendres dia 15 d'abril de 2016, quan algunes persones estaven dormint i altres no, va veure una estrella fugaç de molts colors i va posar i van pensar algunes que era un cometa o una estrella, però després van dir que era una estrella i les va agradar molt. Se n'anà a anar molt lluny. Vaig demanar un desig. I tu? Va furtar a una diamanteria. Un furtador va furtar molts diamants. Quan els diamants se varen perdre i la policia va arribar. Quan estaven buscant al furtador, els van encontrar i el van portar a la comissaria a les 5. I tot es va solucionar. Gràcies per aquestes notícies. Aquest cap de setmana s'ha obert un nou parc a la plaça Major. L'Ajuntament ha obert el parc per als xiquets enfront del col·legi l'Almacén. És el parc més gran de Mislata i també han posat bancs per als adults. També s'ha fet la Fira del Comerç. Els veïns de Mislata amb bancs per als comerciants del poble. Bon dia. Titular: una tasca en el pont. Hi ha hagut una tasca de 30 minuts al pont. Mentre la grua retirava el cotxe, els altres esperaven un muntó. Les persones de dins estaven assustades. La grua intentava sacar l'hilo, però estava atascat totalment. Quan la grua va sacar-li el cotxe al senyor González, els varen retirar. Bona vesprada. Visita el diari Levante. El 11 de maig la classe de segona varen anar al Levante i varen veure un vídeo de com se feia el periòdic en una màquina. I varen veure on se feien els periòdics. En una màquina se podien fer 5.000 i es deia rotativa. I ens varen donar un regal que era un periòdic i una llibreta amb un boli. A més, els xiquets i les xiquetes varen eixir en el periòdic en una fotografia. El nou parc gegant. El dia 15 d'abril de 2016 s'ha inaugurat un parc gegant. Estava ple de gent. Fins i tot va anar l'alcalde de Mislata i es va posar a jugar amb els xiquets. Este parc es troba a la plaça Major de Mislata. Bon dia. Titular: l'últim naixement al poble. El passat dimecres, després de 13 mesos d'embaràs, ha nascut Platero. Platero és un bonet fill de la Borra d'Amena. Ha sigut un esdeveniment molt important al poble, ja que es tracta d'un animal en perill d'extinció. Bon dia. Al matí una xiqueta va perdre el seu gat. Mentre anava al veterinari, alguns veïns van escoltar maullir un gat. El problema d'un llac. De sobte, traure al gat. La xiqueta, per agrair al gos la que havia fet, va quedar amb ell. Ahir per el matí una xiqueta va perdre el seu gat.
Mentre anava al veterinari, alguns veïns van escoltar maullir un gat. El problema d'un llac. De sobte traure el gat. La xiqueta, per agrair al gos la que havia fet, es va quedar amb ell. Un edifici es crema. La nit passada un edifici es va cremar. L'incendi encara està actiu i està apareixent més i més ferits. Per això es necessiten més reforços de bombers i emergències 112. Un bebé a la família. El dilluns passat va néixer un bebè. Se diu Dylan Martín Otero. Va néixer en la fe. És molt bo, se porta molt bé i la família de Sevilla s'ha quedat el cordó umbilical de record de la seva parella. Bon dia. Festa d'aniversari. El dia 8 de maig, el meu iaio va celebrar el seu aniversari. Estava tota la família. Els menjaren, veren el futbol i l'ajudaren a bufar els ciris. Va ser feliç i divertit. Els esports. El Barça campió de la Lliga. El Barça s'ha proclamat campió este cap de setmana. Encara que falten uns quants partits, molta diferència de punts. Barça porta molta diferència de punts. Amb la victòria d'aquest cap de setmana s'ha fet amb el títol més desitjat pels equips de primera divisió, el de campió de Lliga. Real Madrid versus Atlètic Madrid. La setmana que ve jugaran Real Madrid versus Atlètic Madrid. Per la tele el faran a les 9 de la nit. És un partit que lluitaran dos equips molt bons i de la mateixa ciutat. Qui guanyi es llevarà un trofeu molt xul. Que tengan un bon dia. El Llevant ha guanyat el partit de futbol contra l'Espanyol 2-1. Han jugat molt bé i han tingut moltes ocasions. Però l'Espanyol no ha jugat molt bé, així que el Llevant ha ganat 2-1. I el Llevant ha marcat gol amb Medjani i l'Espanyol el seu gol amb Hernán Pérez. Barça i València es veuran de les cares en el Camp Nou a les 33 del matí i va ganar el València perquè el Barça va tindre un fallo molt greu. Barça contra València. Barça i València es veuran les cares en el Camp Nou a les 33 del matí. Va ganar el València perquè el Barça va tindre un fallo molt greu. Va jugar contra el Madrid a veure si pot ganar i es pondrà el primer de la Lliga de futbol.
van a fer un campament de funk. Els xiquets i les xiquetes que les agradi ballar se podran apuntar en estilos. Un bou inofensiu. En València, a la plaça, a les 12:30 del matí, un bou molt gran de 130 quilos no era res espavilat. Per molt roig no feia res de res. Això tots es coneixen com el millor torer del món perquè era tan perfecte i presumit, feien tot per a atacar-le, però sin resultats. Bon dia. Hola, Alicia. S'aniran molts xiquets d'aquest col·legi? Hola, Teresa, bona vesprada. Si se n'aniran a on? A un altre col·legi? Sí. A veure, els de sisè se'n van a l'institut, perquè acaben l'educació primària i se'n van a l'institut a fer primer d'ESO, segon, tercer i quart d'ESO. Però de la resta de cursos, en principi, no se'n va ningú, perquè no se'n van de la localitat, continuen vivint a Mislata i no se'n van. Quant de temps la gent se podrà matricular? El període d'inscripció d'entrega de sol·licituds eres, enguany, este curs, del 9 al 19 de maig. O sigui que avui és... Quin dia és? Avui acaba. Avui a les 5 de la vesprada acabem. Solo n'hi ha que la secretària està replegant les sol·licituds i avui acabem ja. La gent està contenta per la matrícula? Ai, encara no ho sabem, acabem a les 5. No sabem si estaran contents o no, perquè fins al dia 2 no saben si entren. Presenten la sol·licitud, però no saben si poden entrar al Masil o tenen que anar a un altre col·legi. L'any que ve hi haurà molts xiquets nous? Entre els anyets n'hi haurà molts nous, en la resta de grups no n'hi ha molts, perquè ja són molts en l'Almacil. Tenim classes molt nombroses. En la teva classe quan sou? 27. 27, i tindrien que ser 25. O sigui que dels altres nivells, poquets entraran. Moltes gràcies, Alicia. Hola, a tu, guapa. L'inventor d'ocells. Bon dia. Així estem amb el llibre d'inventor de pardals. Ximo Abadia. El conte va de molts pardals de molts tipus com un pardal de tassa. És molt divertit. Quan el compreu tindreu molta diversió i molta fantasia. Gràcies per veure aquestes notícies. Entrevistem la classe de segona. Avui estem a la classe de segona de Sergi, del Col·legi del Masil. Així tenim unes caixetes amb lletres per a quan anem a casa. Posem paraules amb aquestes síl·labes i a poc els xiquets i les xiquetes aprenen paraules noves. Així tenim uns equips amb 6 o 5 xiquets. Natàlia. I tots, al treballar en equip, fem el treball més difícil a un més fàcil. Així tenim uns trofeus i els dibuixos que han fet els xiquets. I les lletres són el racó que li toca a cada equip. I els xiquets i les xiquetes aprenen a jugar en equip.
2. Así tenemos una biblioteca xicoteta amb molts llibres, però que els xiquets i les xiquetes llitgen llibres i aprenen. I així tot tenim els llibres per a estudiar i per a divertir-nos. I també tenim la biblioteca que te donen un carnet i poses el nom del conte i la data d'aquest dia. I així tenim un bol que té uns papers i cada xiquet, si li agrada molt un llibre, agafa una lectura recomanada, posa el nom del conte i l'autor del conte i l'explica, i així els xiquets i les xiquetes lo miren i poden llegir-se. Això se diu ressenya. Això és tot el reportatge. En Valencia va a haber sol y en Alicante sol y nubes. En Barcelona nubes, sol y lluvia. Habrá nubes y sol. Aquí. En Murcia va a haber sol también y Armenia también sol. En Valencia va a haber sol y 24 grados por el día, 15 por la noche. En Albacete va a haber sol, 26 grados por el día y 10 por la noche. En Madrid va a haber 25 grados de sol y 10 grados de sol por la noche. Sevilla va a haber 1 grados de sol y 12 por la noche. Va a haber 12 grados de sol. Va a hacer mucho calor. Disfruten del fin de semana.